ell tenia molt present l'agraïment de la gran exposició que li van muntar en el Museu de l'Ebre i sempre em deia que volia tenir un detall d'entregar obra aquí, en la ciutat de Tortosa. I així al final ho han pogut fer. Abans de morir va voler donar tot el seu llegat al municipi d'Horta i en aquest cas pues, l'Ajuntament vam acceptar aquest repte. És molta obra, moltíssima, més de la que ens podíem imaginar, perquè han sortit unes 8.000 obres catalogades de l'artista en diferents formats. Hi ha quadres marcats, en olis, làmines, dibuixos, apunts. De moment la tindrem exposada aquí. Sabeu que estem en projecte d'ampliació al museu de la ciutat i, per tant, lligat també al fet del que vam aconseguir la setmana passada, que és capital de la cultura catalana, i, per tant, una de les fites nostres és poder ampliar aquest museu i destinar una part també a poder mostrar aquesta obra que tenim, entre elles, a partir d'avui, també l'obra de Robert Anglada.